sóc sucre. No sóc sucre, perquè vull jugar al mig de les places, de dins i fora de casa, i ser protagonista del món. No sóc sucre, perquè no vull viure en una bombolla, vull viure en el món, de tots i totes, per a mi i per als altres, valents i valentes. Aquesta era la que us portava. No sóc sucre perquè vull ser acompanyat, amb respecte, amb dret a equivocar-me, amb dret a caminar sense por. No sóc sucre, m'agradaria descobrir per mi mateix qui sóc, com em sento i cap a on vull anar. Perquè tot està per fer i tot amb amor és possible.